explicaré és el que estem treballant nosaltres allà a Bolívia, concretament a Pocona. És un municipi que està a l'altiplà i ja portem una sèrie d'anys treballant en aigua i sanejament, més en aigua que sanejament, i maneig integral de conques. A l'aspecte d'aquest objectiu, ara hem fet una revisió d'un pla que tenim d'actuació de sistemes d'aigua per arribar al 100% de les famílies, perquè allà viuen de manera dispersa en comunitats, i llavors en aquests moments hem fet una revisió, com deia, i falta un 30% de les famílies no tenen el que allà en diuen pileta, que és una aixeta a prop de la casa per poder tenir l'aigua, diguem-ne, corrent. I de les altres famílies, bona part dels sistemes tenen deficiències, alguns s'han de retocar i tal. Llavors, vist des d'aquest objectiu, entenem que de cara, si tot va bé, si tenim prou finançament, l'objectiu aquest potser es podria aconseguir abans de l'any 30. De fet, tenim un plan concret a 8 anys vista amb el ritme que nosaltres estem fent, poder-ho assolir. Però, en canvi, el tema de sanejament és un altre tema completament a part. Nosaltres vam fer un primer intent de fer latrines a cases, però la cosa no va acabar d'anar massa bé perquè no teníem ben bé quina tècnica fer servir. La gent tampoc era massa receptiva, no ho veien com un gran guany, això també, i a nivell cultural, la qüestió és que no es va fer. I ara en aquesta revisió ja hem oblidat aquest tema, i per tant, aquest, que seria el 6.2, el que respecta allà al municipi de Pocona, veig que això no s'assolirà, perquè a part de finançament, que és un altre problema, també no sabem exactament de quina manera se podria fer, ni tenim un plan concret, almenys per la nostra banda. I culturalment també no és una necessitat, ara comença una mica, però quan nosaltres vam començar amb sistemes d'aigua no se veia així com l'aigua sí, i ara està ben consolidat, o sigui, culturalment i la necessitat està clara pels beneficiaris. El tema del sanejament tenim una mica de bloqueig, però bueno, això és en síntesi una mica el que... Jo crec que has tocat dos temes com a molt bàsics, no? El tema de recuperar una cultura de l'aigua, perquè tinguem clar que tot és un cicle i fer feina tant en la part de consum com en la part de després de mantenir-la neta i reinjectar-la en el cicle en bones condicions i fer un maneig integral de les conques, allò de les solucions locals per un problema global, en aquest cas actuacions locals per un problema local i global. I si ho comencem a treballar a nivell de conca localitzada a qualsevol país del món, podem començar aquí mateix, ja que estem al fons mallorquí, a Mallorca mateixa, fent feina en les conques i modificant el que fem que pugui afectar en els aqüífers, i en el mateix temps tenir en compte que qualsevol actuació que fem té una repercussió damunt la qualitat de l'aigua. Ara s'estan detectant en els aqüífers presència no només de nitrats, sinó també microplàstics, també s'estan detectant plaguicides, herbicides, que és un tema que no s'analitzava a les aigües, ara també surt, i després el nostre model energètic també té molt d'impacte damunt recursos hídrics a altres parts del món. Un model energètic basat en carbó d'extracció minera que també té un impacte damunt l'aigua. I bé, només afegint això, que crec que també quan fem anàlisi no només hem perdut la cultura a nivell particular del tema de la visió de tota la conca, sinó que quan fem anàlisis ajuntam tot el consum d'aigua a un mateix paquet. És a dir, la petjada hídrica i mesclam l'aigua que se consumeix de la pluja per la part vegetal en l'aigua que deixam contaminada i feta malbé per la resta de la vida. Jo crec que
hauríem de ser una mica més acurats a l'hora de fer aquesta anàlisi, perquè ens serviria per trobar les causes i treballar en les solucions per al tema d'aigua en condicions. Sí, acceptació cultural per part d'unes societats és essencial per veure que aquests processos de sanejament són útils. Això per una banda, jo crec que aquest aspecte cultural és essencial que se pugui anar integrant dins les diferents societats. Òbviament a Mallorca també passa de manera semblant, perquè des d'un punt de vista polític el sanejament no ven, i la separació de pluvials fecals, que és un problema molt greu, per exemple, no basta anar més en fora de Palma, des d'un punt de vista polític costa molta de pena desenvolupar-lo. Més enllà d'això, jo crec que hi ha dues vies essencials també per solucionar aquest problema. Una, ja ho ha comentat Naina, i també ho havia comentat en Josep, és dir, aquesta gestió integrada a escala conca. És considerar com el recurs hídric funciona dins una conca de drenatge i analitzar-lo en les seves diferents parts ajudarà perfectament a millorar i fer-lo sostenible, aquest recurs, perquè l'aigua des del moment que precipita fins que surt a la mà a un altre llac o passa a una altra conca és unitat d'estudi útil que ens permetria poder assolir aquest estudi i sobretot aquest ús sostenible de recurs vital. Això, per exemple, a l'illa de Mallorca tampoc succeeix. Li demanam a qualsevol persona de peu quines conques de drenatge hi ha a l'illa de Mallorca i el 99,999% de la gent no ho sabrà. I això jo crec que és una oportunitat, i l'oportunitat me la dona, per exemple, la FAO, a nivell de gestió integrada de conques, i sobretot les noves tecnologies. Avui en dia el fet de tenir uns programes de teledetecció satelitals, com poden ser Sentinel, com poden ser Landsat, el programa Copèrnicus de la Unió Europea, està posant a l'abast dels governs, del govern global, que pot ser l'ONU a través de la FAO, però també en els governs locals, com poden ser el propi Consell de Mallorca, les eines pertinents per poder gestionar d'una manera molt més sostenible aquest recurs hídric, integrat dins el que és el cicle hidrològic. Jo sí que crec que fa falta una mica aprofitar aquestes tecnologies per donar més transparència, no només a nivell polític, sinó també a nivell social, perquè ara mateix, si tu vols saber la qualitat de l'aigua que te surt per l'aixeta, has de saber quina és la teva xarxa, has d'anar a SICAM i has d'entrar una per una. En canvi, si aquestes dades fossin molt més públiques i tots n'estiguessin més assabentats, i a més no només fos si és potable o no és potable, sinó que t'anàs dient els nivells que té de nitrats o d'aquesta manera tu podries tenir un monitoratge de l'impacte que té. I si ja no ho fèiem a nivell local en l'aigua que bevem, molt menys estan fent el seguiment de la petjada hídrica de la resta de consum que tenim. Sí, bueno, ara tornant allà a Bolívia, clar, ho miro des d'allà, no? Com si fos d'allà, i bueno, es veu la gran diferència, no? A nivell, perquè aquí culturalment sí que hi ha molta més sensibilitat. Està clar, encara falta, però n'hi ha. També hi ha més recursos, hi ha més tecnologia, hi ha més de tot, no? Però és que allà no hi ha ni la cultura, no hi ha recursos. L'únic avantatge és que la seva petjada és molt feble i això es morteix. És curiós, és així, és un avantatge, però curiós diguéssim, el comparar els dos sistemes, no? I en el fons hi ha una cosa en comú, que és que no hi ha prou sensibilització, no? I no coneixement d'aquesta situació. Encara que allà s'hi comença, però després darrere no hi ha finançament, res. A mesura que les societats, entre cometes, van avançant amb un desenvolupament econòmic, també en paral·lel van sorgint els impactes ambientals. Sí, Passam d'unes societats més tradicionals a unes societats
li direm, o li diuen, més avançades, però des d'un punt de vista ambiental amb moltes més mancances. Sí, perquè aquest sistema de compensació fa que potser culturalment hi hagi més sensibilitat i la cosa es va mantenint, no? I allà, doncs... De totes maneres, a Bolívia l'impacte queda, aquest exemple que tu has posat de Bolívia, l'impacte queda allà. És a dir, la manca de sanejament en el final sí que a vegades és més fàcil fer veure que sí que té uns beneficis personals. Aquí està tot tan deslocalitzat i vivim tan d'esquenes a la realitat. Però parlant culturalment i necessitats, clar, ells veuen tenen altres prioritats. Per dir-te que fa 10 anys o així, quan ja vaig començar a estar aquí ficat, en algunes comunitats no veiem prioritari tenir els sistemes d'aigua. És que, clar, estem... Tenien accés, per tant... No, havien d'anar a la font a cercar-ho, m'entens? O sigui, aigua en tenien. I si malaltien o el que sigui, doncs mala sort. Però tenien altres necessitats, és que estem en un lloc de supervivència, llavors això era per a més. Això ha canviat per sort, i cada vegada més hi ha aquesta sensació de voler assolir aquest estàndard, perquè també es dona compte que això allibera un temps que d'altra manera algú de la família havia d'anar a buscar-ho. Entens? Jo vaig participar en un projecte d'aigua i sanejament a Palestina, i allà sí que varen fer la separació d'aigües fecals d'aigües grises i pluvials. És a dir, no només era separar pluvials de grises, sinó... Clar, les fecals necessites inversió d'energia per depurar-les, però les grises amb un sistema de llaconatge és molt més senzill i a més li veien una utilitat agrària per poder produir aliments. I això també va reduir bastant i va acotar bastant el problema. Que jo pensava, allà, amb els pocs recursos que hi havia, la veritat que a nivell local i domèstic havíem anat avançant molt i pensava en tots els pous negres que tenim aquí disseminats per Mallorca sense que estiguin ben gestionats. I és contaminació que acaba... Bé, per això tenim nitrats, no? Des d'un punt de vista administratiu, les Illes Balears són una única demarcació hidrogràfica. Clar, des d'un punt de vista natural no ho són. De fet, ara ja s'està parlant a veure si ja les diferents illes s'estableixen com a diferents demarcacions, però l'aigua no se comporta única i exclusivament a nivell insular. Té un comportament a nivell de conca de drenatge, més que a nivell insular. Ja està clar que sempre és aquesta llegenda urbana de que hi ha aigua que ve dels Pirineus, jo sempre dic el mateix, i per què no ve de Saldes, que està pràcticament més a prop. Clar, la gestió integrada significa, a més, ser conscients que, per exemple, les aigües grises, tot consum que estan fent d'aquest recurs hídric l'estam extraient del cicle natural que té aquella aigua, des d'un punt de vista inclús d'evapotranspiració. I a més, és que ens falta cultura de lo comú. Ho hem privatitzat tot, hem privatitzat el sol, hem privatitzat l'aigua i, per exemple, a nivell particular, normalment, quan una cosa no funciona, li donem l'ocupa a l'administració i no tenim consciència de que l'aigua, ja ho dèiem, és un dret i és un bé comú i que, a més, som illes, allà on l'aigua la tenim a sota i tot el que fem a damunt l'illa està comprometent aquella aigua. I cadascú mira per ell, cadascú vol més concessions d'aigua, tenim concedits més pous a volum bastant superior a la capacitat dels nostres aqüífers i així tot encara s'està pressionant per tenir més llicències. Hi ha una falta de consciència individual i també col·lectiva. Jo estic d'acord. Com a ciutadà, ara em poso com a ciutadà d'aquí, està claríssim. Encara que potser la part d'ús domèstic no sigui
la més important, no sé, no tinc aquí les dades, però és veritat que tenim, culturalment, estem exagerant la despesa d'aigua normal, o sigui, estem fent, o sigui, estan creant una quantitat d'aigües grises brutal, brutal, perquè ens dutxem potser massa, potser no tanquem l'aixeta i, bueno, tenim un ús a lo bruto, no? Com no tenim consciència del recurs escàs. Això crec que ens ho hauríem de fer mirar. Sí, quan se parla, abans has esmentat el tema de l'agricultura, quan se parla d'adaptació al canvi climàtic, doncs se planteja, en comptes d'utilitzar sistemes més tradicionals de captació d'aigua o de sembra que facin un màxim aprofitament, aquí tenim tecnologia i coneixement ancestral de sembrar a la seca segons quines terres, sempre se planteja anem a augmentar els reguius per ser més productius, quan els temes reguius, sobretot el que és la conca mediterrània, l'hauríem de limitar moltíssim perquè l'aigua la necessitam per beure i podem produir a la seca altres tipus de cultius. Com tant, a més, l'impacte que té és el propi reguiu, no només per l'aigua mateixa que se consumeix, sinó també en els propis sols. És dir, el fet de regar provoca un descens de la fertilitat d'aquells sols, perquè se van acumulant una sèrie de sals minerals que acaben, bueno, això és tan intrínsec a la pròpia història de la humanitat, des de Mesopotàmia, com els diferents regnes de Mesopotàmia se van anar en declivi perquè el reguiu provocava que els sols se salinitzessin. Per tant, el propi procés de regar també provoca canvis en els sols que a escala temporal humana no ens permet arribar a poder controlar aquella fertilitat d'aquells sols, que inicialment eren molt fèrtils, però que s'acaba perdent aquesta fertilitat i no ens queda més remei que fertilitzar de manera artificial. I després que tens, segons el maneig que facis, també tens majors o menors necessitats d'aigua. Si tu tens una cobertura que protegeixi aquell sòl, també evita l'evaporació, també evita la mineralització de la matèria orgànica. Clar, aquí els sistemes de producció ecològica i local i tradicional tenien això, ho han tingut sempre en compte. Però anem al tema comercial i de mercat, no? Vull dir, això són exigències, suposo. O sigui, s'arriba amb això perquè hi ha aquesta competència econòmica de mercat, no? Jo crec que des d'un punt de vista d'intentar trobar solucions, perquè jo crec que l'interessant és intentar trobar solucions, perquè evidentment són molts de milers de milions de persones sobre la superfície de la Terra, jo crec que s'ha de tirar una llança cap a la tecnologia. Hem de trobar sistemes que ens permetin tendir a la sostenibilitat de recursos a través de la tecnologia, i avui en dia hi ha solucions. Evidentment, ara mateix són molt costoses, però sobretot des d'un punt de vista d'investigació científica, i precisament les persones que ens dedicam a això, allò que una miqueta albiram és que la recerca que se fa des de les universitats, des dels centres de recerca, que allò que volen és millorar, en el nostre cas, la gestió ambiental, sigui útil precisament per millorar aquest tipus de sistemes. Sí, combinar el coneixement tradicional amb la innovació i mesurar l'impacte. Jo crec que el tema d'indicadors, si fóssim capaços d'establir indicadors de la nostra petjada i que fossin fàcilment comunicables, que tu pots saber si és igual que ara hem après a llegir una etiqueta nutricional dels aliments, això ja ha circulat bastanta cultura, encara en falta, però si pogués haver una mica d'informació de la petjada que hi ha darrere aquell producte, sigui roba, sigui qualsevol cosa que consumim. Com a usuari, que sigui personalitzat, que te doni la teva petjada, diguéssim, del mes anterior en funció del que has consumit. Sí, ara mateix s'està fent en sanitat, ja directament, quan t'estan fent una recepta, a la part de darrere te surt el que significa la despesa d'aquella visita que has fet des d'un punt de vista impositiu. A més, jo crec que amb això guanyaríem moltíssims governs des d'un punt de vista de transparència i sobretot de presa de consciència del ciutadà de què se fa amb els dobbers dels seus impostos. Correcte.
forma part una miqueta de la cultura de la transparència per assolir aquests nivells de sostenibilitat que serien desitjables. Perquè al final, clar, parlant de medi ambient, i quan parlant de medi ambient sempre ho feim des d'un punt de vista humà, de qualitat humana. No estan pensant si una espècie vegetal, si un ocell. Al final sempre som molt egocentristes els humans, sempre ho estan pensant des d'un punt de vista de la qualitat de l'ambient que ens envolta. Humà i el nostre redol, perquè després l'impacte que té a altres llocs ni en som conscients i a vegades ni tan sols ho volem veure. Tot el que estem fent als països desenvolupats, que els altres han de... No els diem, no, tu ara no facis servir el carbó perquè això contamina molt i no sé què. I nosaltres hem estat fent servir el carbó durant tots aquests anys, per dir un exemple. Clar, vull dir que hi ha un desfase tremendo i no en som conscients del que hem fet o l'aportació que hem fet nosaltres al problema global, nosaltres aquí. I que seguim fent, perquè si diguessis, mira, ens vàrem equivocar i ara deixem de fer-ho, però ara estem dient, vosaltres no ho faceu, però nosaltres seguim la nostra, perquè tots els acords no s'estan complint. Sempre rebaixem quan s'ha d'arribar a un acord dels protocols d'aplicació del protocol de Kyoto o de reduccions d'emissions, sempre anem a mínims per assegurar que tothom ho accepti i mai complim aquests mínims. El darrer informe que s'ha fet sobre l'estat del món és que és terrible, han fet passes enrere. Potser el que deia el Joan aniria bé, que nosaltres mateixos sabéssim online a cada moment on estem, i que ens falta com un objectiu, perquè si no, però tots, jo crec que l'actuació personal és la més bàsica, l'autoconsciència d'això i que tu facis el canvi, perquè per molt que els estaments diguin els polítics, en definitiva, si tu no fas el canvi... Globalment és tu local. Correcte, i tu mateix has de fer la passa, i perquè facis la passa has d'estar molt ben informat, I recuperar les estructures a nivell local. Per exemple, en temes agraris hi ha la figura de les ecoregions, que ara aquí a Mallorca s'estan promovent, i te n'adones que a pobles petits, on te penses tothom se coneix, hi ha iniciatives que no se coneixen dins el poble, i a part de tenir informació i pensar a nivell individual el que pots fer, jo crec que hem de recuperar el sentiment de pertinença a un entorn. Israel sempre ha tingut, des d'un punt de vista de Mediterrani, sempre ha tingut molta fama des de la perspectiva d'ús eficient del recurs hídric, donat que bona part del seu territori és desèrtic. I han invertit moltíssim en recerca, en innovació per millorar aquests recursos. Ara bé, jo crec que els problemes són força generalitzats arreu del món, i si mirem aquí, per exemple, a nivell de pèrdues de xarxa d'abastament d'aigua potable, és un dels problemes gravíssims, perquè tenim municipis que arriben a perdre més del 50% de l'aigua potable que se distribueix entre els seus municipis. Per tant, clar, torna allà mateix, l'utilització de noves tecnologies per intentar precisament millorar totes aquestes xarxes d'abastament. Ens podríem remuntar fins i tot a l'època de l'Imperi Romà, com se distribuïa l'aigua a la ciutat de Palma durant l'època romana i l'eficient que era, perquè eren ben conscients que aquell recurs era l'únic que tenien. I si no el distribuïen com pertocava, la font de la vila, la Sica i la font de la vila passava just per aquí de vora. I és una sèquia d'origen romà. Per tant, ser conscients de com serem capaços de gestionar millor aquest recurs hídric i sobretot, que sigui eficient aquesta distribució és fonamental. El tema de ser eficient en l'ús de l'aigua, aprofitar les tecnologies per evitar pèrdues i per evitar un malbaratament de l'aigua, ser conscients de la contaminació que suposa tot el que fem, i que l'aigua contaminada no la recuperem. Jo torno a lo d'abans, l'aigua gris
I no me refereix només a aigua grisa que surt de casa nostra, sinó el mateix que en aquella aigua li hagis de llevar un nutrient, que una planta te la pot llevar, que tu hi hagis de ficar microplàstics, hi hagis tirat dissolvents per desaigua. Després, evidentment, com que l'agricultura és una gran consumidora d'aigua, amb agricultura han de ser més eficients, però també han de millorar els sistemes productius i tant agraris com ramaders per reduir l'erosió del sòl, perquè se pugui mantenir l'estructura i se pugui infiltrar l'aigua bé i no estiguen contaminant els aqüífers. Reduir el consum, també intentar que sigui consum de proximitat i allò que no pugui ser de proximitat saber d'on ve, que sigui comerç just i produït sosteniblement, perquè deslocalitzar la petjada tampoc mos serveix. I bé, la llista és llarga, però jo crec que la coneixem, és a dir, que no hi ha res nou a descobrir, sinó començar a aplicar-ho i veure quin sistema fem perquè la societat se conscienciï, els governs els apliquin i facin un monitoreig. Val a dir de totes maneres que a l'illa de Mallorca o a les Illes Balears en general hi ha hagut un descens en el que és la superfície agrícola durant els darrers 50 anys. Per tant, també ens trobam amb un territori que és dicotòmic. Dicotòmic en quin sentit? Que mai havien tingut tanta superfície forestal des d'època romana, o sigui, en els darrers 2000 anys actualment no havien tingut mai tanta superfície forestal, però tampoc mai havien tingut tanta superfície urbanitzada. Per tant, tenim un territori dicotòmic, o sigui, per una banda molt urbanitzat, a les zones planes, zones costaneres, i en canvi altres zones, entre cometes, marginals des d'un punt de vista topogràfic, des d'un punt de vista de rendiment agrari, que s'han abandonat per manca de rendiment. El que se'n denomina sèxode rural i un procés de transició forestal. O sigui, des dels anys 50 que hi ha un canvi de model socioeconòmic a l'Europa mediterrània, perquè no és exclusiu de les Illes Balears, tota l'Europa mediterrània està patint un procés de deforestació. O sigui, que és el sorgiment espontani del bosc sense tenir, sense la mà de l'home. O sigui, són abandonament, per exemple, de la quantitat ingent de marjades que trobam a la Serra Tramuntana, que la majoria de les quals estan, avui en dia, baix un mantell de bosc. Quan abans allò que teníem era un paisatge agroforestal, amb el conseqüent risc d'incendis forestals, etc. I això també té una petjada damunt el recurs hídric a escala conca, perquè allò que fa el bosc és retenir més aigua. Té un major consum evapotranspiratiu, aquesta aigua, per tant, la retenen els boscos. No ho estic dient des d'un punt de vista negatiu, ho estic dient simplement allò que està succeint. I hi ha moltíssims estudis que ja corroboren que, per exemple, escales conques de drenatge, conques grans com, per exemple, l'Ebre o el Duero, han patit descensos de cabal del 35-40% per aquests processos de forestació, d'abandonament de terres conrades. O sigui, és molt senzill, en el moment que una marjada s'abandona, que normalment aquestes marjades tenen uns sistemes tradicionals de canalització d'aigua, tots aquests sistemes de marjada s'abandonen i moltes d'elles a vegades tenen una font que el que fa és captar l'aigua que superficialment permeten drenar. En el moment que s'instal·la un bosc, aquella font deixa de ratjar. Sí, el que passa és que també allà on hi ha arbres se reté la bruma aquesta mediterrània i també evita tota l'urbanització de la costa llevantina és la que ha provocat que tinguem la gota freda que tenim, perquè ja no se retén, els edificis no retenen aquelles gotes de l'esprai marí i després allò se converteix en pluges torrencials i tenim els problemes que tenim. O sigui que és trobar l'equilibri entre no que totes les marjades de la Serra Tramuntana siguin agràries, però que hi hagi franges que puguin servir per tallafocs. La zona litoral també pateix aquesta pròpia dicotomia. És a dir, la part més de costa està completament urbanitzada, però la part, vull dir, Castelló, per exemple. Castelló és la segona província més muntanyosa d'Espanya. Però
és una província que vull dir, és un lloc on totes les seves muntanyes ara mateix pateixen un procés de el que és l'Espanya vacía, que se'n denomina. Aquesta Espanya vacía és l'abandonament de zones agrícoles i que s'està regenerant un bosc. Per tant, tenim aquest procés dicotòmic que n'hem de ser conscients de la problemàtica que se'n genera, perquè a la vegada aquest bosc retén aigua, i retén una aigua que al final no acaba arribant a les zones més baixes i evita problemes d'inundacions. També s'ha de ser conscient en aquest sentit. Està clar que qualsevol peça que trastoques d'un sistema que és molt complex, que se'n diu el sistema ambiental en el món, sempre acabes tenint problemes d'una banda o problemes d'una altra. Sí. Bueno, jo volia canviar una mica i plantejar el tema que no sé si na Vanessa o jo ho interpreto així, volia enfocar del finançament, perquè clar, aquí dalt, els països com el nostre, tenim, o l'exemple que tu has posat al principi d'Israel, en principi hi ha recursos econòmics, però allà es troben que a nivell públic no tenen prou recursos i llavors som nosaltres que a través de diferents nivells de finançament els ajudem. I a part de l'ajuda oficial de desenvolupament famosa, centralitzada, hem entrat en aquest altre nivell que és, per exemple, el fons el podríem enquadrar de l'ajuda descentralitzada, que ha vingut a omplir i fer-ho d'una altra manera i arribar amb d'una altra manera més eficient, jo diria. I ara ens trobem, precisament, tornant al que deia al principi del nostre pla director de projectes, que estem davant d'unes necessitats de finançament molt importants per poder assolir en aquests 8 anys, per exemple, que totes les famílies tinguin la pileta aquesta. Llavors, com ho podem fer? Perquè amb els recursos que nosaltres obrirem i més amb la crisi que tenim ara, no ho veiem molt clar. Llavors estem pensant altres possibilitats i sé que existeix, el que passa que nosaltres concretament a l'associació no hem estat mai, no sé si vosaltres heu sentit a parlar, de sistemes combinats en el qual inversors privats més recolzament públic fan front a projectes, normalment amb un retorn econòmic, però almenys posen diners. I després a nivell privat, que també hi ha experiències de crowdfunding solidari, coses d'aquestes, que potser poden ser una ajuda, perquè això no vol dir renunciar als altres nivells, però clar, i en funció dels projectes concrets, no el mateix fer una presa enorme per fer electricitat o reguiu a 2 o 3 províncies, que evidentment són unes dimensions, que, per exemple, a una comunitat, potser són 20 i pico famílies, que el pressupost per donar aquest sistema es pot fer a molt més petita escala, ja individual. Potser això seria potser interessant, el que deia també, l'actitud personal de les persones que mica en mica prenguin i actuïn, i diguin, doncs mira, vaig a posar X, 50, 20, 100 euros, no ho sé, de donació o de préstec, perquè hi ha diferents nivells, és a dir, tu poses 100 euros i te l'aniran tornant. No els perds, també és un risc, però et pots ajudar. Tot això és una cosa que potser nosaltres ens plantegem explorar per poder fer front a aquestes necessitats que tenen allà, perquè és que si no... I el tema de sanejament ja queda molt a l'aire. Aquí sí que cal fer un esforç i a més fer com un pla, que no tenim nosaltres a nivell del municipi. Que hem de recuperar el sentiment de que la vida i el món és una cosa comuna i que l'hem de cuidar i l'hem de compartir i començar a ser conscients de veres de l'impacte que té. I
supos que això passa per un canvi de valors, d'escala de valors a nivell personal i a nivell col·lectiu. Gent-hi en aquesta línia que la gent prengui consciència i actuï. No que deixi, això haurien, l'Estat, el govern, hauria. Bueno, doncs fes-ho tu, m'entens? Encara que sigui petit, no? Això per mi crec que hauria de ser el que més mouria. La presa de consciència col·lectiva vers el territori on un viu és essencial recuperar-lo, perquè avui en dia, entre xarxes socials, mitjans de comunicació, clar, estem transmetent una manera de veure el món que no és real. I recuperar aquesta visió d'allò que estan consumint, d'on prové aquell recurs hídric, el tenim just aquí de vora, i el que costa mantenir-lo i gestionar-lo, i pensar que ho hem de fer encara molt millor, des d'un punt de vista local, però també pensant que globalment qualsevol passa que facem té un impacte a nivell global. Basta veure els desastres ambientals que tenim avui en dia. Tenim un estel de fum procedent de 10.000 quilòmetres de distància d'aquí. Jo crec que simplement aquesta imatge ja dona fe de que tots els processos que succeeixen a nivell local tenen un impacte a nivell global.